Hola, bona nit. Hem passat a semifinals de la Lliga Catalana. Hem lluitat els quarts contra Can Catalunya, de l'Eric, del Vico, del Tòrrix, de tots aquests grans amics que tenim en aquest clan. I, espectacular. Molt contents. Crec que el pròxim rival serà Next State. I l'altra semifinal serà Catalans 2014D amb Lleida Ponent. Espectacular, 4 grans d'això. Però anem a parlar d'aquesta guard d'aquí de Catalunya. Bàsicament, vam estar molt fins a la part de baix, amb 5 plenos de 5 inicials, que el Tec 9 vam solventar a la primera Jordi, a la primera Cali, a la primera Nanjo, a la primera Dragon, a la primera Minicris. 5 plenos de 5. O sigui, vam poder obrir, que ha estat una cosa important, molt bé les aldees de Tec 10 i, bastant bé. A la zona de Tec 10 hem aconseguit 2 plenos, en aquesta guard, hem estat bé, i, el cas és que s'ha guanyat 27 a 25 i molt contents. Farem una mica de repertori de plenos. Començarem amb plenos de Tec 9. Aquí Minicris. Aquí s'anem ja una miqueta amb 2 esbis en aquesta zona d'aquí, però que farem un recorregut del Queen Walk. Farem un Queen Walk més l'alun, sanegem una mica la part dreta i arrenquem amb la reina perquè ja seccionarem aquella part de dalt sense problemes de que es pugés. Tiro per 2 al Queen Walk, que és una mica més lentet. Surt castell perquè estava fàcil. El que no està tan fàcil és la reina, però ara veureu com accedim. Agafem la reina, segueix el Queen Walk, ja direm rei en aquesta zona d'aquí i netegem una mica perquè quedi tallat, no? I la reina es fiqui cap a dintre cuina. Seccionem una mica amb la part de boleros, la reina va entrant dintre, matem la segona aèria i ja començarem aviat amb l'alun. Quan em xampi la reina, ja. En aquesta zona d'aquí ja podem començar amb l'alun, tenim 2 aèries, doncs seguirem un recorregut en defenses. 2 recorreguts d'això, trobem aquí un complex de Tesles, però n'hi ha molt de globo i sense massa dificultat. Bàsicament, neteja pura. Seguirem plenos de Tec 9, Tejero, el Jordi contra Tejero. Un go-ho clàssic amb 2 golems, és un atac que executa a la perfecció el Jordi. 2 golems separadets, maguets darrere netejant els laterals, reis, porta rompes i no porta sal en aquest cop. En aquest cas, com que no cal profunditzar massa per la reina, guarda 3 cures per porcs tranquil·lament. Té 23 porcs, surt un gos. Tots són atacs freix, sense saber que hi ha castell. Són els 5 primers atacs, 5 plenos. Vam començar molt fins. Ja tira la porcada, aguanta la primera cura i tot, aguanta, com que no pateixen els porcs, i aquí és zona possible de bombes. Jordi executa això de meravella. Fixeu que ja porta mitja aldea i tira la segona cura. Segona part de la ballesta, amb 2 Tesles aquí, una mica més dur, pateix, però la tercera cura la tira bé. I aquí podia haver trobat alguna bomba, però la sortegen
i cap problema. Tot això, fixeu-vos que venia el rei, habilitat de la reina darrere, sobrat, Pleno de Dragon. Som-hi, doncs. Una de bruixes. És un clàssic que moltes vegades l'usem per assegurar i, bueno, en lliga de vegades s'ha de fer. Tenim una mica de varietat en aquesta guerra, però a vegades si s'ha d'assegurar i puntó. Clàssic, aguanta bé els golems, el salt el fica a la zona de torre de mags molt intel·ligentment, complexa de Tesles, penseu el que us deia que és l'aldea Fresh, no sabem on estan els Tesles, la cureta allà al centre aguanta el seu golem i fa que perduri més la seva vida. Tenim molta bruixa per una banda, molta bruixa per una altra, poca xitxa al centre, però aguantarà bé, La reina encara té l'habilitat i queda poqueta aldea. I els golems bastant bé la vida. No hi ha problema. Vinga. Vamos a ver. Cali que portava unes guards que estava immensa, pleno de bruixes també. Ben oberta, mira, aquí encerta que hi ha un Tesla. Això és un clàssic que fica el Tesla a la cantonada i a vegades et fot l'atac, En aquest cas, la Mashe ha obert molt bé els golems i s'ha protegit d'això. Surt el gos molt ràpid perquè estava molt a prop, en ràbia. Peta el gos i tira els veïns, perfecte. Segona ràbia i segon salt. Comença la part profunda de l'aldea, amb la reina molt bé, el rei ja sí que li dona l'habilitat. I està recorregent molt bé el que sempre ha de passar, el recorregut de les bruixes que vagi fent, els laterals. Si va corrent els laterals, cap problema tot. Tot l'atac va bé. La reina aquí comença a patir una miqueta, però ja queda molt poqueta cosa. És pura neteja, alguna defenseta, però molta bruixa, molta vida. Cali pleno. Nanjo pleno. Un altre de bruixes. 3 golems. Hi ha moltes diferències, hi ha molta gent que ho fa una mica diferent. Al nostre clan solem usar-lo molt així amb els 3 golems, alguna vegada enfada, versionat, però el meu ús és bastant més segur aquest que no enfades. És més potent, té més potència. Fixeu-vos aquí quina arrasada, sense problemes. I un dels problemes que ha tingut a Catalunya és això, és una mica la zona de Tecno, ha patit molt, al final ha pogut fer quasi tots i només s'ha deixat un Tecno i és una mica ha sigut el major problema que ha tingut. Ha anat una mica arrossegant això, perquè a la zona de TH11 va començar ahir la nit amb un plenaco al nostre U, que això ens va fer molt mal i ens va fer... I després s'ha deixat l'aldea de Minicris, els restos ens ha plenat tots, Ja m'ha fet una bona guard, passa que, hem estat una mica superiors. A quina zona? En aquesta. 2 plenos de TH10, Conzor, com de costum, que no perdona ni una, portava 2 plenos i ara un, o sigui, pràcticament són tot aldees a tope i segueix planant. I avui ha ajudat amb també Javi, que és nano, amb un plenaco Wingwall més porcada, que està OP.
Aquí surt un Tesla, diversos Teslas, un altre Tesla, aguanta bé la reina, no té molta sang freda i aguanta molt bé les reines els recorreguts de... Graverí. I arranca porcada. Okay, ha matat la reina aquí, arranca porcada i el Queen Walk va més tranquil, és una zona bastant tranquil·la i aguantarà amb poca ràbia o cap ràbia, fixeu-se, tots són cures, arrasant a tota i voltant amb els porcs, molt bé la cura, segona cura per si cas perquè ha patit allà 2 bombes i ha sigut bastant dura la zona, però fixeu que té 2 cures més i la reina va recórrer aguantant-la aquí. Com que és una zona tova, ho he vist molt bé, no? Aquí faltava el verí, que li estaven dient tothom verí, i tira el verí, i els esqueletets no se'l follaran tant. Cura, i s'ha fet enmig d'aldea. Aquí una mica estava matant les fades, però fixeu-vos la quantitat de porcs que portava, que han anat voltant sense cap problema. Pura neteja. Nano sempre es deixa tropa per netejar bé, és raro que falli amb això. I neteja, planaco. Sembla molt fàcil quan ho veus, però fer-los no és tant. I vinga, va, pleno de Conthor. Aquí fa un HG-HB. Farà amb... A veure... Amb 3 fades, 12 gegants. A veure per on comença. Ha començat ja, sí. S'aneix una miqueta alguns departaments. Baby Dragon a la dreta s'aneixen també aquella part d'allà. I buscarà ràpidament la primera infern i la zona de la reina. Amb 12 gigas i té 22 porcs. Aguanta molt bé, molta sang freda, el Conthor sempre ho fa molt bé. Saltet cap a la reina, la zona de la reina. Tira ja els boleros, té molt ben sanejat aquesta part dreta també. Últim cop del mag, fantàstic. Entra rabiat. I amb 3 fades està aguantant una quantitat de tropes descomunal. Tira el verí, que no li ha donat molt bé al drac, però bueno, té la reina per allà. Cau, i aquí el complex de Tesles, la gran porcada, aguanta la cura, no li ha calgut, aguanta la cura, aguanta, tira la cura, perfecte, aquí hi hauria alguna bomba o possible bomba. Penseu que hem tingut la facilitat que algunes d'aquestes aldees estaven vistes pels TEAC nous que hem pogut obrir. Tota aquesta zona va sobrat. Segona infern, que ara no l'acaben d'atacar. Es posa havien caigut allà una miqueta, però bueno. Bé. I tota aquesta mà de tropes que han anat aguantant amb les fadetes, fixeu-vos, reis. Una sobrada impressionant. Conthor té un gran HG-HB. I bueno, escolta, planaco un altre cop, Conthor, com no? I bueno, TEAC 11 no els ficaré, però bueno, 89... Ens va costar una mica l'aldea de l'1, del Xavi, una gran aldea, amb tants percents molt baixos, i Etxera vam fer un tant percent normal, més o menys, dintre de TEAC 11, però no el vam poder planar. Ells, en canvi, sí, ens van planar Papito, doble vegada ens van planar. El de Papito l'haurem de tirar, no nos vale. I a veure aquí, perdó, veieu, pleno a Papito i pleno d'Etxera a Papito. I bueno, una guerra maca. El millor és això, que estem a semifinals
i bueno, molt contents. Ara ens ve Next State, Gran Clan. Sembla que respecte a l'any passat amb molts fitxatges nous, no sé si exactament, no ho conec molt a la perfecció, però vaig veient una mica fotografies dels resultats de les Wars, purament, i vaig veient que van planant TH10 o TH11, o sigui, fa més de 25 estels. S'ha carregat a grans clans, ara mateix ja no hi ha rival difícil, avui ja no ho era, no hi ha rival fàcil, avui no ho era, i ja, bueno, els passos que queden són semifinal i final, o sigui, estem llapant un altre cop una altra final, a veure si fos possible. Intentarem. A l'Ioli estem molt orgullosos de ser qui som, de lluitar nosaltres mateixos. Hi ha alguns clans que opten per fitxar gent de fora, que a nosaltres no ens ha agradat, volem lluitar nosaltres sols. I bueno, res, a veure si podem passar a la final. Vinga, fins una altra.